El Festival Hivernacle va néixer de la mà d'un segell que es diu Brave Coast, que del, creat des del 2006 per impulsar nous, noves propostes i tal, amb molta personalitat i bastant arriscades moltes vegades. El que l'Hivernacle és el festival més accessible pel públic i tal dels que fem. També fem el Mirall Sonor, el Ressupor, l'Electrovinyes. I l'Hivernacle va començar aquí a Vilafranca el 2014 amb la idea de portar sobretot noves propostes i treballar molt això. El primer any eren tot noves propostes en aquell moment, com era Ramon Mirabet, Quart Primera, Xerí Maraster, Estúpida Èrica, i diverses propostes que eren tot noves i ens va anar molt bé. I vam pensar, doncs seguirem, perquè si ens ha anat molt bé amb grups que encara no són molt coneguts, i l'any següent ja vam tirar fort també amb l'Albert Pla, Nico Roig, i després ja, bueno, vam seguir una mica amb la línia dels altres festivals i tal, independent, i també amb algun, hem tingut sort amb l'Hivernacle, hem pogut fer algun cap de cartell més fort com Mishima, amb The New Raymond també ja teníem ganes, ja ho havíem fet en algun altre festival que fem i tal. És un segell amb la idea d'editar propostes i tal, però vam veure que havíem de moure'ns doncs, fent festivals i tal també, des de 2006. Tus un biquini i els teus ullarros a sa cara, vers rínxols negres aguanten aigua salada. Justament el tercer any va ser amb Joan Miquel Oliver, fa 6 anys, i va ser el primer any que també ja es va crear una energia molt, no sé, amb el públic i tal, hi havia molta eufòria, i després es va anar repetint l'any següent amb en Colomo i en Masoni, l'altre següent amb en Montefusco i Pau Vallvé, després el 19 va venir Mishima, que va ser com un any de la consolidació molt forta, i després, pam, ens va agafar la pandèmia. Però bueno, hem anat sobrevivint com hem pogut la pandèmia i hem intentat aguantar, com que és un format de petit mitjà festival, doncs l'hem pogut anar mantenint. El públic ja ve motivat i tal, jo crec que feia falta un festival així a Vilafranca i el públic ve amb ganes de que passin coses i tal. I doncs el positivisme de la música, les cançons i tal, i els artistes que portem, la programació, doncs la gent s'ho agafa amb moltes ganes. Setmanes i